Així sona des de Sant Pol de Mar el nostre convidat, en Jordi, el Jordi Agustí, a.k.a. New George. Bon dia, com estàs? Molt bon dia. Et diem Jordi o George? O New? Et puc dir New? Em pots dir New perfectament. Sí, sí, sí. De fet, em diuen New. Alguns al poble, sí. Sí? Sí, sí, hi ha un mecànic que també es diu New i ens confonen, tio. La gent és que també... Perdona. Un mecànic que es diu New, això requereix explicació. Sí. Bueno, a veure, es diu així el seu taller, i llavors la penya també li diu New, ja està. El taller es diu New. És el seu cognom, diria. Ah, vale. Sí, sí. En fi, aquest és aquest artista, compositor, productor, el vam conèixer fa molts anys, fa molts anys, amb un grup que es deia Sharps, que no tenia res a veure amb el que està fent ara, perquè era un grup de caràcter eminentment 60s. Un bon dia ens vam assabentar que ell anava en solitari, com a New George, i va publicar un EP de debut que ja vam destacar aquí. De fet, ja et vam entrevistar per Kikazu. Correcte. I ara tornes amb Isla Giorgio. Isla Giorgio, un disc que m'agradaria ja directament que m'expliquis què vol dir Isla Giorgio. Ets tu? Ets el Giorgio? Ets el Jordi? Sí? Correcte, sí, sí. La isla és el teu lloc de curro? La isla realment és una paraula que he utilitzat com a metàfora, no? Al final, per mi, ha sigut molt més que un àlbum. Ha sigut un recull de tot el que m'ha passat durant l'any i ha sigut aquell lloc fictici o mental en el que jo estava a gust, en el que estava tranquil i en el que podia ser qui jo era. I també espero que la gent que l'escolti també s'ho prengui d'aquesta forma, que sigui més que un àlbum, sinó un lloc on poden ser ells mateixos i passar-s'ho de conya escoltant-lo. L'últim cop que vas venir, també ens vas dir que no volies fer el mateix de sempre. Això és una constant en el teu caràcter, una mica, Jordi, que sempre t'agrada anar fent, anar avançant. Sí, és així, vull dir, és que no m'ho prenc d'una altra forma, no ho puc entendre d'una altra manera, la música o la vida. És així, vull dir, crec que repetir-se o entrar en una monotonia és negatiu, no aporta. Doncs amb això donarem pas a una cosa que no havia fet segurament ningú, a la vida, a la història, que és samplejar Pau Casals i una sardana. Okay. Us crema la cara, sí. Sou molt ignorants, no us entereu del que passa, sí. Estic regalat, camino lliure a un altre planeta. No esteu convidats, teniu la ment massa estreta, sí. Leave me alone, sempre amb el vostre vip. Me la sua tot, ja podeu anar a venir. Now looking back, tu parles jo per aquí. Et fet tot el cel, tu no ho faràs per mi. Tanco els ulls, ja m'és igual. És la humanitat. Però cada cop que em mires m'enamores de veritat. Tanco els ulls, ja m'és igual. Us he dit moltíssimes vegades. Primer us podia transportar cap al bo d'en Puig o en Puigito, el Tangana, de fet... Sí, l'entrada, Sentíem tranquil·la i també ens passa. El Puig o un referent? És un dels referents, sobretot, més que el Puig o la Liz, que és el seu productor. La Liz, la Liz. Vau tenir fa poquet aquí, ja ho sé. És veritat. La Liz, i que ens va recomanar la Liz, el Jordi Ganchitos, que recomanem també. Sí. La Liz i el Puigito, el C. Tangana, estan allà a l'horitzó. Amb aquesta cançó, de fet, mira, si el Puig o Demasiadas Mujeres s'ampleja una música de... Zarzuela, diguem, una copla. No, okay. Bueno, sí, era copla de... Però copla de Setmana Santa. Sí, de Setmana Santa total. Es diu així. Una saeta? Una saeta, ara, que no em sortia. A mi tampoc. Tu fas una sardana. Correcte. Vale? I escolta, funciona de conya. El que passa que tu te'n vas cap a un caràcter potser una mica més pop i més alegre, no?, que pas aquella cançó. Sí, realment sí, em va sortir... Tot i que l'argument de la cançó, el concepte, no és positiu. Estàs emprenyat amb la humanitat. Exacte. Bueno, amb la humanitat, no, amb la gent tòxica que hi ha a la humanitat, no? Que s'està passant el dia criticant i tot ho rebutja. És perquè... veritat, explica-ho bé, això, Jordi, perquè, perdona, que t'he tallat, però no, recordo que quan vas publicar aquesta cançó ens vas enviar una nota de veu i ens vas dir aquesta cançó va per tots els haters. I era una nota de veu, no vam poder desenvolupar gaire bé. Digue'ns exactament de què parla i amb què t'havies trobat. Clar, bueno, aquesta és una crítica general cap a la gent tòxica que hi ha a les xarxes socials o a la vida en general, no? Perquè és molt fàcil destruir més que construir, no? I és una mica una crítica cap a això, cap a... Bueno, tothom l'hem liat a les xarxes en algun moment, hem sigut una mica capullos, capulles, però també és una... Més que una xapa, és un dir... Ep, anem a pensar una mica abans d'escriure segons què, perquè pots ferir a l'altra persona, no saps el grau de patiment que pots realment crear, no? És una mica això, que tinguem més en compte el que diem, perquè pots ferir algú i ja està, poc més.
Anem a una altra de les cançons que també coneixem de tu, que l'hem punxat moltes vegades. És una bachata, sí. Perquè bachata al català també es mereixia una bachata. I sabeu que si sou 2022, perdoneu, i no feu una bachata, no sou ningú. Portem molt temps jugant a la sort, però no acabo de veure del tot. M'han dit que no t'oblides de mi, et conec com si t'hagués parit. Aquí la bachata transformada, vaja, amb aquests hi-hats i tota la pesca en quasi un trap. És una mica trap, sí, sí. Una bachata trap. Correcte, sí, sí. Bueno, estic molt orgullós. Diuen que és, no sé si la primera bachata urbana en català, no ho sé, la veritat. Podria ser. Podria ser-ho, si ho és, orgullós, i si no també, perquè estic content del que ha generat, que a la gent li agradi, i és diferent, està guai. Què en diria Pau Casals? Diria, Catalonia has been... Bachatating. Very Latin since their foundation. Bachatating. Bachatating all the way around. Around marcaria molt la R, Pau Casals, segur. Pau Casals o la dona de l'Aznar, que una mica amb el cafè de Plaza Mayor. també, la botella, també. Sí. Jo crec que Pau Casals estaria, com a mínim, contenta que la gent experimentés amb la música, que era la seva eina de treball, no? I per és un referent. I com et planteges justament això, l'experimentar, no? És a dir, dius, vinga, va, vaig a veure... Què tinc disponible, quins elements, quins estils, la sardana en Pau Casals, la bachata... Penses que cada cançó requereix d'algun estil en concret o d'algun element que tu li puguis allà posar a la truita? Soc supersincer, o sigui, tot surt d'una manera superorgànica. Lo de la sardana, la gent pot pensar, bueno, aquest va intentar veure pensar què podia mesclar. No, era la primera cançó que jo feia en català i vaig dir, hòstia, vull fer alguna cosa especial. I què hi ha més especial o més tradicional i clàssic a Catalunya que la sardana? Llavors va sortir d'una manera orgànica. Lo de la bachata també. Vaig voler fer... Sortia cap al maig, així va sortir... I vaig dir, una cosa una mica alegre, perquè ja ve el sol, ve l'alegria, se'n va a l'hivern, no?, una mica, i em va sortir això de la bachata. No té molt més. O sigui, surt de manera orgànica. No us penseu que jo estic allà fent planes maquiavèlicos o mogudes rares, no. És el bonic, la música fa que et passin aquest tipus de coses. I sempre funciona, o a vegades t'ha passat també creant una cançó de voler-li posar alguna cosa i dius, ui, marxa enrere, perquè això em porta cap al mur. Molts cops, o sigui, jo no me n'amago, crec que és part essencial de composar, o sigui, el fet de prova i error, no? O sigui, és així. Vull dir, moltes s'han anat a la brossa de cançons. Per això les que estan a Isla Giorgio, que és aquest nou disc del que parlem. Són les bones. Home, jo són les que estic orgullós sí o sí, perquè moltes s'han anat a tomar pel sac. Ja, en tot cas, ja quan tornis a publicar aquest disc remasteritzat aquí 20 anys, com un dels grans... ídols de la història de la música d'aquest país. Home, llavors ja hi pots posar les 40 cançons que has llançat. Això és veritat. Com està fent Andrés Calamaro, que ara publica... L'Honestitat Brutal. L'Honestitat Brutal, sí. Vinil, no sé què, i fot 45 cançons que no havien sortit a la llum. Que dius, era un tio incontinent. Doncs encara ho era més del que ens pensàvem. Tu també vas per aquí? Bueno, a mi... Tens 50 de cançons al calaix? No sé si... Poder 50 sí, eh? Potser sí, sí, eh? Perquè... Podries fer aquest exercici. Sí, perquè a més, soc un cabezota, tio. El que faig és... Me les treballo fins al final. Fins que no estan ultra fetes, ja... No sé si m'agraden o no. Llavors, hòstia, vulguis que no, és un curro que faig. Vinga, va, un canvi de cançó. Aquestes dues, La humanitat i Nena, les coneixíem de sobres, perquè aquí han sonat molt. Però Mama i Papa, per exemple, encara no havia sonat mai. Escolteu-la, és ben bonica. Forma part del nou disc del nostre convidat, New George. El disc es titula, recordeu, Isla Giorgio. Mama, tu me diste la luz, tu me diste la vida. Papá, me enseñaste a soñar, digan lo que digan. Ya sé que se da por sentado, sé que sobran palabras. Pero dejemos de hablar, vamos a cantar. Brindo pa' olvidar los males y por los que ya no están.
Vale, digue-li reggaeton i digue-li el que vulguis, perquè sí, en realitat ho és, no? El ritme és un reggaeton clàssic o no? És un reggaeton, és que hi ha elements de tot, si us fixeu, hi ha molt de pop. És molt pop. I mola perquè s'està portant molt ara el perreo lento, i aquesta la podríem posar aquí, el perreo lento. Saps allò que dius? Jo diria mid perreo, aquesta. Sí, és a dir, com gosseig, però també abraçada, no?, a la vegada. Gosseig. Sí. És cançó dedicada al papa i a la mama, als teus pares. I els hi has dedicat un reggaeton? Sí, clar. Quin mal fill, quin mal fill. Com que mal fill? No us poseu gent en contra. Són de reggaeton? Són de perrear, el teu pare, sobretot, i ta mare, una mica? Es van conèixer perreando, no? T'imagines, a Puerto Rico? No. No són de reggaeton, però sí que estimen el seu fill i estan contents que el seu fill provi nous estils i els hi faci també obrir una mica la ment. I jo he flipat, sobretot el meu pare, que vosaltres el coneixeu, que venia aquí alguna cosa i ha vingut. És un tio que ja té una certa edat, 66 anys, no? I escolta reggaeton gràcies a mi, vull dir que això és tot un logro. Molt bé. Ens queden 2 minuts i mig d'entrevista i hem de fer un test al New George. A la iugular li saltarem. El tens preparat o no? El tenim a puntíssim i ara li toca suar en aquest bon home. New George, preguntes curtes, Jordi? Vinga, ho intentarem. Perdona, New. Respostes curtes i mullat. Vinga. Vale. En el videoclip de La Humanitat et cagues en els haters, però de què ets hater tu, New? Dels pantalons color mostassa. Has samplejat una sardana, però en saps de ballar-ne? N'has ballat alguna? No, ni tinc interès. Escolta'm, tu ets New George, però amb em quin... Em sortirà malament, no per res, Ah, a veure, que aquí s'ho farà molt ràpid, El tu odi, no? Sí, som molt fans de les sardanes i això no ho suportem. Sí, jo també, per això la respecto tant que no vull, saps, no vull destrossar-les. Tu ets el nostre New George preferit, de capçalera, però et donarem 3 Old George i tu queda't amb el teu. George Harrison, Jorge Drexler o Jordi Pujol? Com a fanàtic dels Beatles, has de dir George Harrison, si no, em mataran a casa. Escolta, vist el teu gir musical, tornaries enrere? Tornaries a agafar la vena 60s amb els Jarps? O ja això que és un camí que no s'atura? Mai. Ho veig com èpoques diferents. Ho veig com la prehistòria, això és lo nou. Carta avançadíssima als Reis de New George. Tria un artista de tot el món amb qui et fliparia fer una collab. Paul McCartney. Abans de ser músic, entenem que vas ser espectador, a més el teu pare ja això de la música segur que t'ho va inculcar de pequeñajo. Quin és el concert de la teva vida? Quin va ser el primer concert al que et va obrir els ulls davant d'un escenari? Hòstia, doncs potser estic pecant de repetir-me, però el Shea Stadium, el primer concert en un estadi de la història dels Beatles, l'any 65. Però tu no hi eres. Ah, que jo hagi vist en directe. Sí, que tu hi hagis estat. Ah, perdona, no hi era. No tinc la màquina. Home, Xistèdium, si haguessis estat... Seria l'hòstia. El primer que vaig estar va ser un altre cop, em sap greu repetir-me, però amb 6 anys, el Sant Jordi i Paul McCartney. Vaig estar flipant allà. Un home vitalmaníac de cap a peus que acaba de publicar un disc que es diu Isla Giorgio. Què t'emportaries a una illa deserta? Pregunta. Home, s'havia de reblar el clau ben fet. M'emportaria la meva guitarra, una nevera amb molta birra. I te'n queda una. I un ordinador. Perquè no, jo crec que hi ha micròfon i coses, no? Sí, exacte. És són 4 coses, ja. Bueno. Samplejar cocos i tot això. Claro, exacte, Charlie Puth, que tant ens agrada. Charlie Puth. Always in our heart. En fi, Jordi, moltes gràcies per venir. A vosaltres. Un plaer. I ens veiem aviat. Guapo. Vale?